Un sol rabiós, una calor rabiosa, en definitiva, mala que ens deixa sabor de ràbia. Quan parlem de ràbia ens referim a la gran guanyadora d'aquest 13è Festival de Cinema de Màlaga. Hi ha hagut premi també per a un altre llargmetratge. Parlem de Bon Appetit, una pel·lícula en què l'amor, l'amistat i, evidentment, el menjar es cuinen amb molt d'afecte. Millor pel·lícula, millor actor de repartiment i millor fotografia. Ràbia, de Sebastián Cordero, parla de la fugida d'un immigrant després d'haver matat per accident el seu capatàs. El film, de fet, és l'adaptació al cine de la novel·la del mateix nom de Sergio Vizio. Els protagonistes són la parella formada per dos immigrants sud-americans, José María i Rosa. Ell treballa en la construcció i ella fent feines domèstiques. Durant una discussió en plena obra, el José María mata el seu cap i es refugia a la casa on treballa la Rosa, però sense que ella ho sàpiga. No me digas que le trajiste a casa, hija. Un asesino. Muy bien, hijo. ¿Has pedido un deseo? ¿Familia Torres? Soy yo, José María. ¿Cierto lo que dicen? No te lo puedo decir. Yo te siento más cerca que nunca. Yo te amo. Me da mucho miedo todo esto. Today we have a newcomer among us, Daniel. And this is Hannah, our sommelier. And last but not least, Hugo, my right-hand man. He's Italian, but no one's perfect. ¡Será gilipollas! Uns altres ingredients té Bon Appetit, de David Pinillos. Premi especial del jurat, millor actor per a un Agi Lunax Ugalde i millor guió. També hi ha hagut menció especial per a l'actriu alemanya Nora Tschirner, parella cinematogràfica d'un amor entre fogons. What? But life isn't like it's in the movies, you know? All nice and all perfect. Like when two people are talking and then wham, all of a sudden they start kissing? Yeah. Yeah. In real life is much more complicated. Things like that never happen. This is my place. Okay. No. I mean, Oh, sorry. I misunderstood. Sorry. See you tomorrow. Simulan qué hacen. Se acarician los genitales, el clítoris. Cierra los ojos y relájate. Esto te va a doler, pero te va a gustar. I ja n'han parlat altres pel·lícules, però no com a La vida empieza hoy, de la catalana Laura Mañá, Premi de la Crítica. El film tracta del sexe a la tercera edat, però en clau còmica. Que a muchos de nosotros no nos han educado para el placer. A mí me gustan más, de verdad. Yo soy multiorgásmica. ¿Qué es una broma esto? Puede tratarse de una descompensación hormonal sobresexuada. Si te tocas arriba y notas mucha sensación, eso es el clítoris. Abuelo, ¿tú follas? Si quiere follar, que folle. Pero no voy a permitir que ninguna mujer le meta ideas raras en la cabeza. Doctor, ¿usted tiene fantasías? ¿Qué voy a hacer? Altres pel·lícules que també se'n van en premis de Màlaga són les catalanes Orgasme fallit i La nit en què va morir Elvis. Doncs res, per ara ho deixem aquí, però ja sabeu que tornarem molt aviat amb tota l'actualitat cinematogràfica al Cine Europe. Ho farem amb novetats, per exemple, una agenda on podreu trobar tots els festivals d'àmbit europeu on podeu enviar les vostres pel·lícules i provar sort en aquest món del cinema. La propera vegada que ens veiem serà a Cannes, un dels grans.